gent que em coneix o dels meus voltants em diuen quan et penses al tambor és com que et transformes, que acabes expressant tot el que igual en paraules et costa dir. Quan vam presentar el projecte aquí a l'Ajuntament d'Oliana se'ns van posar les mans al cap perquè érem molt ambiciosos, teníem un pressupost superalt. Per voler fer tot això t'has de moure. Tota la gent del poble i de fora s'ha volcat amb la compra d'aquestes samarretes i ha sigut el que ha fet tant boom amb el Verkami que realment l'hem doblat i supercontents d'això. I inicialment vam posar el tope a 2.000 euros i 2 dies després de presentar-lo i acceptar-nos-el, els hi vam dir, el podem rebaixar 500 euros perquè creiem que no arribarem als 2.000 i ara ells mateixos ens han felicitat perquè és que no sol passar que aquests projectes sobrepassin un 200% el que tu vols aconseguir. Era intentar això, buscar que en tot moment hi hagués algú poguent fer alguna cosa, ja sigui un nen de 2 anyets amb el tall infantil, com a la nit un sopar que la senyora de 70 vulgui anar a fer el bocadillo a la nit. I realment aquell dia jo crec que Oliana s'haurà de posar taps a les orelles.